Home, donar petons. Fantàstic, no? Mano, galta, nas, coll o sorpresa? Galta. Galta. Galta? Vinga. Ja, Quan compta? més de 100. Més de 100. Així, quan la gent no sabia, galta i sorpresa. Sorpresa un muntó. Jo suposo que el galta per lo clàssic, per lo de... No sé quin, no te'n fot, a la galta, i el sorpresa, doncs perquè hi ha vegades que, doncs, ostres, a veure on se'ls hi acut donar el petó, no? Però la sorpresa sempre ens ha agradat a tots. Jo també hagués demanat sorpresa. Necessitem més finançament per mantenir els hospitals que tenim i per obrir-ne de nous. Volem promoure el programa de teatre social, que és el programa que desenvolupem fora NAS, que almenys conegut de Panyapupes en persones amb malalties mentals. Volem reobrir Clínic, que va haver-hi apertura fa 2 anys i va ser un tancament molt traumàtic. Volem crear una companyia, que és amb persones amb malalties mentals però que ja no estan ingressades. I com a pallasso d'hospital ens agradaria obrir l'Hospital de Sant Pau. Panyapupes cada dia s'aixeca amb un repte, que és aconseguir fer riure amb un nen que té una malaltia. O un nen o no un nen, vull dir que la gent gran també ens va molt bé riure, no? Jo que pateixo tant pels meus fills que estan sants, no vull ni pensar com pateixen els pares que tenen un fill malalt, no? I penso que si ho faries pels teus fills, si no costa res fer-ho pel dels altres. Que fas un petó que tinc mancat,